Olá, soy Andressa, tengo 23 años. Como jugadora soy comodín, habilidosa, veloz y busco muchos títulos con Barça esta temporada. Hola, soc l'Andrea Jiménez, vinc a intentar reforçar la porteria del Barça. Crec que el que puc aportar és moltes ganes de jugar, de competir. Vinc amb molta il·lusió de poder donar tot el que tinc meu i crec que un dels meus punts forts són el joc de cames, de peus. Em sento bastant tranquil·la amb la pilota als peus i potser per la meva alçada en el joc aeri també puc donar. Soc Lila Wahabi, jugo de lateral esquerra i em considero una jugadora molt carrilera, molt ofensiva. M'agrada molt ajudar l'equip ofensivament i res, tinc moltíssima il·lusió de poder competir i ajudar l'equip amb tot el que pugui. Me llamo Dina. I'm a defender here in Barcelona. I play in the middle defense. I like to be a defender with the ball. I like to play. I think one of my strengths is my position game and as well the tactical game. I hope to make a difference for this team. I hope to be a big part in the attacking game from the defense, like possessing the ball and start the attacking. At the same time, we have to make the goal clean, no goals behind us, that's for sure. As a defender, that's a goal. So I hope to bring that for this team. Je me nomme Nguessan Kokorange. Je viens de la Côte d'Ivoire, je suis ivoirienne. Je suis venue à FC Barcelone pour une saison. Je suis très contente d'être au Barça pour apporter, pas pour dire que, pour apporter aussi mon aide au Barça. Et puis, ensemble, nous formons une famille ici, les filles m'ont accepté, voilà. Et puis je suis très contente d'être ici. Bon, je suis une joueuse de soit le 11, soit le 7, très rapide, voilà, techniquement, mais voilà. Soc l'Aitana Umati i jugo normalment a les posicions de mig del camp, interior o de 6 i el meu joc es caracteritza per la tècnica i crec que també tinc molta agressivitat.